Així arribava l'arcabisbe a l'Ajuntament de Barcelona per presenciar en directe el pregó de la Mercè. Va estar en contacte amb diverses personalitats polítiques i culturals de la ciutat, cares reconegudes amb qui va mantenir conversa i va intercanviar punts de vista. L'alcaldessa Ada Colau, amb qui ja s'havia reunit fa uns mesos, va anar expressament a saludar-lo, en aquest primer cop que Omella assistia al discurs d'inauguració de les festes de la Mercè. Amb alegria, amb joia, perquè és una manera també d'entrar dintre d'aquesta integració que vull fer, evidentment, a Barcelona i que m'ajuda també a conèixer més els barcelonins i les seves tradicions. Precisament els barcelonins i barcelonines de tot el món era a qui anava dirigit el pregó, pronunciat per Javier Pérez Andújar, a qui també va conèixer Omella. L'escriptor, en el seu discurs, es va referir als drets de tots i totes de ser barcelonins, destacant alguns noms propis de la cultura que han contribuït a fer la Barcelona actual. Simpàtic, fent aquesta descripció de tota la gent de Barcelona, que és una gent molt complexa, contant tota la història que jo des de fora també l'he viscut, en les novel·les, en els periòdics, en els TVOs, ha sigut molt agradable, m'ha agradat.